hi havia don Naixement Cornell, don Pere Cornell, en Guillem de Sagrera, don Vallès, don Pere Onés, don Pelegrí, un germà seu, i don Guillem de Pueyo, pare del Guillem de Pueyo, que estava amb nos quan fèiem aquest llibre. És a dir, recorda, en el moment d'explicar el cicle del Barrasí, que en aquells moments hi havia justament el pare d'un dels contertulis del rei que el volia acompanyar. Llavors explica precisament en quina ocasió don Guillem de Pueyo pare va morir en el setge del Barrasí justament per fidelitat al rei. Hi ha altres moments que són més divertíssims. Per exemple, s'ha remarcat que de tant en tant al rei en Jaume li agrada molt reproduir les paraules dites en una altra llengua. Com que parla, doncs, hi surten aragonesos, hi surten francesos, hi surten occitans també.